en primer lloc, dir que crec que és necessari, com també comentava l'Anna, espais com aquests de reflexió, ja que la CUP té presència a moltes institucions i a molts ajuntaments, que hi ha hagut un augment, però no hi ha hagut un debat que anés doncs, en consonància amb aquest augment de regidores que hi ha en el territori, i per tant que és necessari doncs, revisar la relació que fem entre moviments populars, entre institucions, i amb quines contradiccions ens estem trobant, i aquí crec que serà clar també el debat que puguem realitzar després entre totes, perquè nosaltres estem apuntant algunes d'aquestes idees que hem anat reflexionant, però que estic segura que entre totes en sortiran moltes més i també maneres de resoldre-les. Dit això, també contextualitzar que bé, jo vinc de la ciutat de Barcelona, que podríem considerar que Barcelona és un petit país dins dels països catalans, que és d'una població que arriba quasi a 2 milions de persones, que té 10 districtes diferents, amb 73 barris diferents, amb realitats socioeconòmiques molt divergents entre elles, també, i per tant que analitzar els moviments populars i les institucions d'una ciutat com és Barcelona doncs, suposa d'una complexitat que ens ha fet haver d'accelerar molts debats que fins ara l'esquerra independentista i el moviment popular de la ciutat no s'havia plantejat. No? Que també avui és un bon dia doncs, per compartir-ho entre totes i com que hi ha companyes de Barcelona doncs, també que s'afegeixin després en aquesta posada en comú. Aleshores, nosaltres quan entrem a l'Ajuntament de Barcelona no entrem només a l'Ajuntament de Barcelona sinó que també s'entra als diferents districtes, és a dir, tenim dues institucions. No? I també cal dir que la nostra gent no? I tots els nostres nuclis i les nostres assemblees sempre han treballat de manera territorial, és a dir, molt arrelats en els seus barris, molt arrelats en els diferents moviments populars d'aquests barris. Per tant, entrar des d'una perspectiva de llunyania en aquests barris com és la Casa Gran, com és l'Ajuntament, representa una complexitat afegida a allò que nosaltres inicialment anàvem a fer a les institucions. Això què vol dir? Que nosaltres sempre havíem fet una lluita molt territorialitzada i passem a fer una lluita molt sectorialitzada. I crec que això és una cosa que es pot extrapolar també doncs, al conjunt dels països catalans, que trobem moltes lluites dels moviments populars que es fan en un lloc concret, però que d'altra banda no estan interrelacionades amb les lluites que s'estan fent arreu, no? I per tant queden aïllades. Això també és el que ens passa que el que produeix que quan entrem molts col·lectius, sobretot de lluites d'un sector determinat, sobretot en l'àmbit de drets laborals, perquè Barcelona una de les grans problemàtiques que té és la precarietat laboral, igual que el conjunt del país, però Barcelona s'accentua doncs, també fruit del model turístic i el model de ciutat que ha generat durant els darrers anys. I en aquest sentit, doncs, diferents col·lectius de diferents empreses externalitzades que es troben en situacions de lluita des de fa temps, a qui venen a interpel·lar és a la CUP, no? Que és una mica el que passa quan la CUP entra al Parlament. I aleshores, a qui venen a fer pressió i a qui venen a explicar les demandes és a la CUP. Aleshores, nosaltres estem uns mesos que comencem a veure doncs, que hi ha moltíssims col·lectius de lluita a la ciutat. I això també ens obre la porta a una segona reflexió, que és el fet que nosaltres militant en moviments populars en els nostres barris no arribem al conjunt del moviment popular de la ciutat, no arribem al conjunt del teixit organitzat de la ciutat i no arribem al conjunt d'organitzacions de la ciutat. I per tant, cal que com a mínim no, assumim que no estem a tot arreu i que hi ha moltíssimes coses que desconeixem i que hi ha moltíssims col·lectius en lluita que desconeixem. I per tant, aquesta primera barrera és necessària conèixer-la per tal de saber les nostres limitacions reals a l'hora de poder actuar i de poder colpejar doncs, els diferents poders econòmics i socials de la ciutat. Per tant, un cop veiem tots aquests diferents col·lectius, el que sí que també cal posar sobre la taula és de no caure en el fetichisme dels col·lectius en lluita o dels moviments populars. És a dir, anem a desgranar què són aquests col·lectius, anem a desgranar què és aquest moviment popular, a quins interessos reals responen aquests col·lectius, quins interessos hi han articulats darrere d'aquests col·lectius i anem a veure quina lluita estan realitzant perquè potser no coincideix amb el nostre programa polític. Potser, malgrat no, estiguin fent una vaga o malgrat... Jo crec que això s'ha d'explicar, és a dir,
que no tots els col·lectius estan en lluita defensen el mateix programa polític que nosaltres com a Esquerra Independentista defensem, i per tant cal que ho diguem i cal que ho posem sobre la taula i ho analitzem, i aleshores a partir d'aquí decidim quin tipus de relació volem tenir nosaltres amb aquests col·lectius. Perquè una de les coses que sí que és clara, i això doncs, comparteixo totalment amb el que deia l'Anna, és que hi ha un total desconeixement del poder real que tenen els partits, sobretot els de l'oposició, en una institució com és l'Ajuntament de Barcelona. I aleshores el que passa és que ells et demanen una sèrie de coses, reunir-me no, amb el responsable de que presentis una moció, hi ha una moció nítis, no, proposicions, declaracions institucionals, que tot això, efectes pràctics, no es trasllada en res, és a dir, això no obliga el govern a mirar cap a una banda o a mirar cap a una altra. I l'Ajuntament de Barcelona, que a part és un ajuntament totalment alcaldista, on hi ha moltíssimes competències que només les ha de fer doncs, l'alcalde via decret, aleshores això encara perd més importància. El que ens assenyala dels límits reals que té la institució de Barcelona també i el conjunt d'institucions del país. Per tant, doncs, ens trobem això, no? Una sèrie de col·lectius que ens venen a fer unes demandes molt concretes de pressió, de presentar qüestions que nosaltres els expliquem. Per tant, aquí hi ha una feina de pedagogia, d'explicar quin és el vincle real que això tindrà amb la seva realitat i amb la seva lluita després un cop s'aprovi o no s'aprovi en el plenari. Ens trobem també doncs, que ens fan pressió, es fa realment un lobby de missatges, de whatsapps, de correus per part de persones concretes de certs col·lectius perquè el tinguis present, i això també cal veure no? com nosaltres ho analitzem i per què donem més importància a aquesta lluita, perquè ens fan més pressió que no pas a d'altres lluites que potser entenem que estratègicament o tàcticament haurien d'estar potenciant. Tanmateix, aquest fet de conèixer molts col·lectius i també doncs, que molts d'aquests que ja estaven acostumats a treballar amb la institució i per tant diferenciem aquests col·lectius institucionalitzats d'aquests que no ho estan, i aquests col·lectius que estan institucionalitzats són els que porten anys participant directament de les diferents polítiques que s'han fet a l'Ajuntament i són els que han legitimat quan la institució diu sí, ha sigut un procés participat, doncs són tres o quatre col·lectius que són els de sempre i són els mateixos que fa 15 anys els que han donat suport al que tirarà endavant el govern, i per tant sí que és necessari fer la diferenciació dels col·lectius institucionalitzats, dels col·lectius que no estan institucionalitzats i que com que ara hi ha la CUP i confien en la força de la CUP, aleshores sí que es posen en contacte amb nosaltres. A partir d'aquí també cal dir, que això ja s'ha assenyalat en les diferents ponències que hi ha hagut, doncs, que també veiem els diferents límits no?, que té les institucions, d'una banda pel que fa a competències, pel que fa a l'estructura jurídica i pel que fa al poder real. Governar l'Ajuntament de Barcelona no vol dir en cap cas governar la ciutat, no?, perquè hi ha tota una sèrie de lobbies econòmics, turístics, restauradors, etc., que són els que realment marquen les directrius i marquen com funciona el model de ciutat que tenim actualment. I en aquest sentit, les propostes que nosaltres creiem imprescindibles fer de com lliguem la institució i el moviment popular és, d'una banda, fer molta pedagogia sobre de què serveix realment la institució, quins límits reals hi ha a la institució ara que podem tenir-los analitzats i, per tant, quina vinculació tindran les pressions que pugui fer el moviment popular en el si de la institució a efectes pràctics. I això hem d'assumir que ens hem de ficar al barret de pedagogs en aquest sentit, perquè la gent li costa molt de creure, perquè la gent ningú mai li havia explicat això, com deien els partits d'esquerres fins ara no havien fet això, sinó que havien instrumentalitzat aquests col·lectius per legitimar certs posicionaments polítics o per legitimar certa manera d'actuar i de fer polítiques, i per tant això ho hem de tenir molt clar. També hem de tenir molt clar que quan els partits, perquè ara s'ha posat de moda, parlen de que hi ha col·lectius que donen suport, gratar una mica més enllà i dir quins col·lectius, i moltes vegades aleshores ens n'adonem que només s'ha parlat amb un col·lectiu o s'ha parlat amb dos col·lectius que són els de sempre. Per tant, mirar també aquí estar atentes
a com s'està utilitzant, no, aquest tipus de col·lectius, i sobretot avisar els col·lectius que se'ls està instrumentalitzant. Per tant, jo crec que hi ha aquesta vessant, doncs, de ser transmissors d'informació i de ser pedagogs amb el conjunt de veïnes i de persones que participen en els moviments populars. Després, jo crec que també cal posar sobre la taula que hi ha grisos, hi ha matisos sobre que tot el que hi ha a l'institució és dolent i que tot el que passa en el si de l'institució, tots els contactes o totes les persones que pots conèixer a nivell de lluites en el si de l'institució és dolent i que tot el que hi ha en el moviment popular és bo o totes les lluites són igual de vàlides. Jo crec que aquí dir sempre que una cosa és bona i l'altra dolenta, que ho acostumem a fer, al final ens porta a un camí sense sortida, i per tant que cal explicar, no? I que cal ser conscients, doncs, que el fet de ser institucions dona la possibilitat de tenir una visió molt més àmplia de moviments, de lluites, i per tant d'interrelacionar-les entre elles i deixar que siguin lluites aïllades perquè passin a ser lluites compartides. I en aquest cas, doncs, apuntar al cas de la plataforma Municipalitzem, que nosaltres vam gestar com a CUP Capgirem quan vam entrar a l'Ajuntament i vam veure, doncs, que hi havia moltes treballadores de diferents serveis externalitzats de l'Ajuntament que estaven en condicions precàries, que estaven en situació de lluites, moltes d'elles. Aleshores vam creure oportú generar un espai perquè es poguessin conèixer i perquè poguessin autoorganitzar-se i fer-se suport per uns serveis municipals que garantissin les condicions laborals de les treballadores, no? I en aquest sentit es va gestar aquesta plataforma, que no ha fet més que créixer, i en la que la CUP només, doncs, hi tenim incidència en el sentit de si necessiten fer cartells o d'una manera, doncs, més pràctica en el seu dia a dia. I una altra cosa que també és important és que quan treballem en moviments populars i en certs tipus de col·lectius, jo crec que també hem de fer autocrítica en les nostres maneres de treballar. És a dir, nosaltres venim d'una militància, moltes de nosaltres, de molts anys, venim d'una militància molt dura, molt estricta, de reunions eternes, de tothom arribar a la reunió i treure la llibreta, i que quan comencem a treballar en col·lectius que formen part, doncs, d'altres realitats, que formen part d'altres lluites, d'altres maneres d'autoorganitzar-se, això no funciona. I això no funciona, i això vol dir que si nosaltres volem créixer conjuntament amb aquests col·lectius i conjuntament amb aquest moviment popular i tenim realment una relació de tu a tu amb aquest moviment popular, nosaltres hem de canviar la manera de també fer les coses. I aquí, doncs, concreto molt, per exemple, amb el cas de treballar amb treballadores sexuals. No és el mateix treballar amb un col·lectiu de treballadores sexuals o amb un col·lectiu de manters o amb gent que es troba en una situació de vulnerabilitat més absoluta que no pas treballar, doncs, en una assemblea de joves del barri que un cop surt de la universitat, doncs, es reuneixen i munten la festa major, no? Per tant, aquí hem de prendre nosaltres noves formes de treballar en aquests moviments, i jo crec que això és una cosa que farà que ens acostem molt a certa gent que moltes vegades diem representar, però que realment ells no senten interpel·lats que nosaltres els estiguem representant. I finalment, afegir això de molts cops intentar veure aquells col·lectius amb els que estem lluitant o amb els que volem començar una lluita compartida, doncs de quina manera ho fem i si realment aquests estan apostant pel mateix que nosaltres apostem com a Esquerra Independentista o que nosaltres apostem des d'una perspectiva de classe i des d'una perspectiva també feminista, no? Que no totes les lluites són igual de vàlides, i crec que amb això també cal que siguem prudents i cal que estiguem atents.